Aquesta? Ignota Pell, no? Espera, que ens farà una foto. Ens fa una foto. Vine, Jordi, que ens fas una foto. Ah, no No hi ha ningú. No hi ha ningú. Bueno, com... Això, Ignota Pell, que Oracle, no sé, art, performance, què és? Què és ignot? Què vol dir ignot? Desconegut, no? Però entre parèntesis la I. Ai. El prefix, que és la I, que és la negació, ara ja fa 2 anys que vaig fotent-li i ja deixa de ser desconegut, però Déu-n'hi-do, perquè clar, estem al temple dels somnis. Què són els somnis? Bueno, no, la pregunta me la fas tu a mi. Vale. No sé què són els somnis. He llegit tantes coses sobre els somnis. Hi ha gent que diu que no s'han d'ignorar, que són simplement com a barreges que fa el cervell soles. Hi ha gent que hi veu el futur, hi veu frustracions, hi veu desitjos. Doncs començant pel final, a més aquesta expo va sobre els finals, al final és un principi. Al final d'aquest procés, precisament, jo decideixo fer una peça performance per fer amb teatre els somnis, que és la peça performance, la part de performance d'aquesta exposició. L'última part, que és fer teatre dels somnis, perquè dius, bueno, igual sí que és qualsevol cosa, però bueno, parla de mi, me toca la fibra, a vegades m'aixeco, no? Que, o sigui, ho has viscut, per tant, si ho has viscut és una cosa que t'està afectant, per tant, ignorar-ho com a que no. Jo invito a que no s'ignori, tot i que potser descobreixes que jo què sé el que es pot descobrir, no? Però estudiant, investigant, ja fa temps que vaig entrenant amb aquest tema, doncs els somnis tenen diverses funcions. Llavors, no sé per on tirar, si per aquí o per l'exposició. Tothom parla i parla per parlar. 1, 2, 3 i... Bueno, això és parlar per parlar. Estem a Tàrrega, he sortit de l'entorn i hem viatjat fins a Tàrrega per visitar aquesta exposició que està basada en un teatre que ja vam veure al Pou de Gel i que la protagonista, la creadora, l'artífice, en castellà, l'artífex, la bruixa, això és una bola de brujeria i fiesta. I fiesta a la vegada. Sí, perquè... L'Alba Torres, que és d'aquí de Tàrrega i que, bueno, tothom la coneix per aquí, no? O no el coneixen? Home, és que és petit Tàrrega, Déu-n'hi-do. A més, és de cal tal i de qual, sí. Deixem-ho aquí. Molt bé, bueno, doncs genial, una exposició que... És una exposició que és interactiva i precisament aquesta bola de miralls és una mica el símbol o la icona del que proposa aquesta part de l'expo, que és poder-nos reflexar els uns als altres a través d'un material que he generat jo, que són dibuixos de somnis mentre jo faig un viatge per Àfrica. I aquí estan, i aquesta és l'experiència, que ve la gent aquí, tria una carta... Ara ho farem. Ara ho farem, vale. No, que abans t'ho deia que me sembla genial perquè et vull felicitar perquè les exposicions a vegades tenen l'estereotip, la llegenda urbana d'avorrides, d'algo que vas a mirar que no entens, sobretot si són coses modernes, si són coses de performance o de vanguardia, a vegades no acabes d'entendre el què, i que hi hagi algú, com en aquesta exposició que està allà, que és l'autora, explicant i introduint-te en l'univers Ignota Pell, és genial, no? Llavors aquí la gent ve, passeja i escolleix un punt d'aquests que hi ha aquí darrere. Sí, això també em feia molta il·lusió poder fer una obra on tots els quadres estan d'esquena. És que la gent diu, per això què és això? Portar la contrària. Portar la contrària. Renovar-se, també, o morir. Llavors dius, ostres, el quadre per darrere, no? És aquest topo negre i a mesura que ve el públic es va desvetllant l'obra. Aquí darrere en teniu un de destapat perquè vegueu una mica com és el... És un que he escollit així, que ara em fa girar-me, tu veus quin és? Sí, és el número 20. 20. És la nit 20 d'aquest viatge de 3 mesos per Àfrica. Després parlarem del viatge, perquè això és la metarecerca, la recerca dins la recerca, el viatge dins el viatge.
No sé si el trobarem per aquí, però... No, però el tema és que hi ha el llibre. Ja llegim. Tens aquest llibre, que és el llibre de somnis, és aquest llibre de somnis mentre viatjo, on hi ha el recull de cada somni està treballat com un poema, vull dir, en el fons és un llibre de poesia, que a més, bueno, a mi m'agrada molt fer poesia i he pensat, mira, si la feia a partir dels somnis ja tinc mig material. El 20 hem dit, no? Ja tinc mig material fet perquè en el somni en si ja és un poema, no? El 20, és la nit 20, o sigui, fa 3 setmanes que estic per Àfrica i somio. És el moment del meu viatge que estic més sola que la una, vull dir, no conec a ni Déu on hi estic. És que a mi m'agrada arribar a aquests punts del viatge on no conec a ningú. A veure, estàs a la 20... 20 aquí, no? Sí. Molt bé. Llegeix. 20a nit, no? 31/7/2021. Sí. Si tots aquí amb pandèmia, si tots aquí flipats, tocats de la xaveta, a casa, no? Ahí intentant sobreviure i tu estàs a Burkina Faso. Jo dic, jo me piro, tio, jo no puc més ja. I et van deixar sortir del país? Sí, ja es podia. Es podia. Hi havia països que no podies entrar, però a Burkina sí. A Burkina no hi havia mascareta. Endavant, no? Allí... No, van decidir que no entren amb aquest rotllo. Vull dir, veies gent amb mascareta, és una anècdota, veies gent amb mascareta, però la gent que anava vestida com d'europeu. Interessant. Sí. I ens diu Bobo, Vale, això es pronuncia... Com es diu? Bobo Dioulasso. És la segona capital de Burkina Faso, que és per on estic jo viatjant. Jo estic a Burkina, a Bobo Dioulasso i somio. Estàs amb la teva família, en un gran espai cúbic, ple d'objectes mòbils, jugueu. Missatge, oi. Família, espai de joc. Jo estic allí més sola que la una, però somio això, que estic amb la família, dintre d'un mena de cubo, amb tot de jocs, amb la canalla del meu germà i tal. La pregunta és que si a tu et diu alguna cosa, això, de fet. Bueno, m'ha recordat que jugàvem molt amb la meva cosina de petit. Oh, a què jugàveu? A nines, així. A nines? Bueno, a pares i a mares. A pares i a mares. Aquestes coses, no? Vull dir, m'anà ella a l'hora de jugar. Després ja vam tenir una època una mica també del Monopoli, de jocs de taula. Vale. I això, sí, però... No he jugat molt a família, o sigui... A dins la família no? No. Sí, ara la mama que veu això cada vegada que faig farà la seva lectura i dirà això no és veritat, això no sé què. Però sí que millor han fet... Sí que hem jugat i tot, però vull dir, no sé, Jo, de fet, a partir que el meu germà ha tingut fills, és com que ens han ficat tots molt més a jugar a casa, no? Quan arriben nens petits a una família, es torna a activar aquesta energia del joc, que de fet per mi té molt a veure amb la creativitat, el fet de jugar, aquesta energia de l'espontaneïtat del joc i tal. O lo del Nadal, que era el joc del tió, la màgia de fer el joc del tió, del cagar el tió, de que per els regals fèiem... que tenia... La cosa era que quan sonava el Pare Noel era com que tenies que tapar els ulls i ens ho fèiem amb soroll d'olles, pam, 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 i llavors és com que tenies que no mirar, ens ficaven els regals i obrien la finestra així. Era com així una cosa super performance, una performance total. Que guai parlar d'això. Era un joc. Però això és signat a pell, amb la gent que va venint anem fent aquest joc de miratge entre el que a mi em passa, el que a tu et passa, a través d'aquesta imatge, i es donen sincronies i la gent fa reflexions i hi ha gent que marxa d'aquí en plan moltes gràcies perquè necessitava parlar d'això i escoltar això. I hi ha molts temes, Te sents psicòloga o bueno, perquè això és com si haguessis anat al psicòleg. És un diàleg, de fet, el psicòleg normalment no parla de la seva vida. Jo aquí estic sortint una mica del meu rol de terapeuta, però la terapeuta d'alguna manera està enfocada a que l'altre li expliqui, no? Però, clar, a mi m'expliquen un munt de coses la gent. Jo crec que això és un acte de justícia poètica, en el que jo aquí explico el meu rotllo també i ens trobem. Perquè sí, jo treballo com a terapeuta, no soc psicòloga perquè vinc de formació de Belles Arts i després de Belles Arts he fet artteràpia, dins artteràpia he estudiat psicologia, però ja enfocada a través de l'art, no? I amb un punt de vista humanista, ficant la persona al centre dins un sistema relacional i aquest punt de vista sistèmic i transgeneracional i transpersonal. Hòstia, ¿de què m'estàs cantando?
No, perquè això connecta amb la recerca del viatge també, no? El que et parlo de transgeneracional i transpersonal. I... Toques molts temes, vull dir, podríem estar aquí molt rato, no? Però per fer-ho així una mica passada, primer el tema del dol, no? Que és la primera part del viatge que fas. Sí, de fet, o sigui, aquest somni just passa, jo entro en una comunitat, en un poble, l'ètnia d'Agara, al sud de Burkina Faso, frontera amb Ghana, cap al baix de la Panxa d'Àfrica, i el que m'interessa és anar a conèixer els funerals i com aquesta gent processa el dol i quina visió té també de la teràpia. És el segon viatge, en el que jo feia el recull dels somnis, és el segon viatge. En el primer ja entro en aquest tema i això que t'explicava, que quan una persona va al psicòleg d'allà, que se n'hi diu Bau Bure, que és el metge tradicional en el seu idioma, si té una afectació a la pell o no sé què o no sé quantis li passi o més psicològic, consulten els esperits, que són els esperits dels difunts, si hi ha algun assumpte per resoldre que ha quedat pendent i com que ha quedat pendent es manifesta de generació en generació amb aquella persona. I van a resoldre aquesta cosa pendent a partir d'un acte, s'ha de fer un acte de reparació. Aquests somnis, quan jo surto de fer aquesta recerca, o sigui, jo vaig mirant a veure què em passa per dintre mentre jo feia aquesta recerca. Sí, és una mica complex, però... I després vas veure ja amb mètode científic que el que s'anava la persona es curava, o perquè si tenen aquest ritual és que d'alguna manera funcionava, no sé si dir-ho amb boca petita no, és que és molt constant, vull dir, per exemple, a la ciutat, que vaig anar a la ciutat, després vaig conèixer més gent allà i li preguntava, però tu, un amic meu que vaig fer allà, tu això ho fas, funciona, s'ha tancat. És que estem a la sala. Estem a la sala i la gent no pot evitar entrar a veure l'exposició. Doncs ara estem privant de l'art algú, però no passa res. Sí, vindrà una mica més tard. Una mica més tard. Adéu. Una mica més tard, mitja hora. Gràcies. Molt bé. Estem aquí en directe, Sala Marçà, Tàrrega. Doncs, per exemple, aquest amic meu em va explicar una experiència personal, que ell estava patint molt, tenia molt dolor a dintre i l'acte de reparació que li van fer era comprar un no sé quin pardal que venien i l'havia de comprar i alliberar-lo, com un acte d'alliberar aquell dolor, i havia també d'agafar no sé quin gra, mill, i anar-lo a tirar en una carretera, en un camí. I després d'això se li va passar? Sí. El va ajudar a processar. Però això és el que faig amb l'artteràpia. Ja, mal. Fer actes que et permetin expressar aquestes coses que sembla que a vegades no es puguin expressar en paraules, que és de fer algun acte simbòlic, que es diu, perquè l'inconscient funciona amb un llenguatge simbòlic. Respirem. Què diria Freud de tot això? Bueno, de fet, jo m'inspiro molt amb el deixeble de Freud, que és Jung. Tot això és inspiració, jo soc devota de Jung. Ell explora tot això i a mi m'inspira molt. Ell té el seu llibre vermell on desenvolupa la metodologia de la imaginació activa, de crear les teves imatges, de fer-les evolucionar, perquè aquí hi ha somnis de fa 2 anys que els he revisat i els he fet evolucionar. Aquest llibre, és que hi ha molta tela, és la segona edició, en què els somnis jo he entrat, he fet una revisió, una residència artística aquest estiu, he entrat al somni, segons quin somni dic, ui, aquest somni me veig molt encallada. Necessito fer-lo evolucionar. I l'he fet evolucionar i l'he escrit evolucionat. I a mi m'ha ajudat. Només de fer evolucionar aquest somni, de veure'm reflexada allà, i dic, jo no estic aquí, estic allà. I n'hi ha que els he fet anar cap al futur. Com em vull veure jo en el futur? Preguntes transcendentals. Bueno, és interessant, per això estem aquí. Per això estem aquí, i aquí parlem de tot això. I llavors, doncs, bueno, què més? Després... No, te preguntava lo del dol, no? Lo del dol. Que com processem quan es mor algú i el ritual que hi ha al costat, no? Que estem molt acostumats a que és d'una manera, però no té per què ser així. No. Si estem molt acostumats al catòlic o al laic, però que és el mateix quasi, no? Sí, és que aquests dies estic parlant molt d'això i em diuen, dic, bueno, però hi ha els laics, i em diu,
però és que són com igual, que només canvien les paraules. Les paraules on no hi ha el fet d'un mossèn o alguna cosa així, no? Sí, però vull dir, acaba sent el mateix. Hi ha un mestre de cerimònia, vull dir que no tinc res en contra ni molt menys, que això a més és material sensible el que estem parlant i cadascú té la seva manera d'entendre-ho i de viure-ho i superrespectable. Però la gran diferència jo que he vist amb els funerals de l'ètnia d'Agara i de l'ètnia Bobó, una altra ètnia molt diferent de la d'Agara també, és l'expressivitat corporal, de poder expressar les tensions internes, d'enfado, de tristesa, que és el procés del dol, perds alguna cosa, mor algú o perds alguna cosa, ni que sigui un somni, i tens unes tensions internes de... Això no, saps? Hi ha un enfado, hi ha una tristesa, i això com ho processes? Perquè jo m'ha passat que es va morir un amic en un accident. Me recordo que a l'església corria com la consigna de com que estava prohibit el plorar. Perquè el tio era músic i ens volíem fer com un moment que fos més d'alegria que no, no? I vaig tindre un encarament amb un amic perquè jo vaig rebentar i em vaig ficar a plorar i m'ho va tirar com en cara, dient en plan, aquí no estàvem per plorar, no? I ho va entendre com que era per fer-me notar, no? Uau! Sí, jo això a diverses persones i dintre la meva família també hi ha tot un silenci i un no expressar també aquest dol, aquest plor, no ploris, que si no encara s'empitjora tot. En canvi, en aquests funerals que he anat a veure, que són molt més festa que plor, hi ha el plor també, hi ha transicions, perquè hi ha un espai on les persones van a davant de la persona difunta, que normalment està allí de cos present o no, però normalment sí, i el que et surti, tu vas allà i plores o crides o t'enfades, i hi ha gent a darrere fent música amb tu, que canten amb tu, si tu estàs plorant, com abans hi havia les planyideres, d'alguna manera, t'acompanyen i t'hi fiquen música, i en plan impro, saps? I hi ha gent que està a darrere cantant i com plorant amb tu d'alguna manera i canten i transites això i quan ja la persona s'ha acabat, saps? Pum, la música et comença a aixecar i comença més festa. I van transitant emocionalment per diferents estadis a través de la música i a través d'aquesta possibilitat que el cos s'expressi. I normalment si ha sigut una mort que no ha sigut tràgica, que no és un nen, per exemple, que és molt més complexa, doncs és la celebració de la vida d'aquella persona, és honrar aquella persona, és recordar-la, fan teatre d'improvisació, fan jocs, i la gran diferència és que hi ha improvisació, perquè aquí els funerals, tant laics com cristians, catòlics, ja està tot marcat. I una de les definicions de diferència entre cerimònia i ritual és que una cerimònia està tot pautat, i un ritual hi ha un inici i un final, però hi ha un espai central per la improvisació, que és que surti el que tingui que sortir. I a mi això em va flipar. I allí vaig anar a viure-ho, a empapar-me. Com te quedes? Que és a saco, És a saco. Què, una altra carta? A veure, anem. Aquí estan... Però ara estic veient els dibuixos, ho hauríem de fer al revés, no? No, freestyle, soc jo màxim freestyle. Ok. Podem jugar amb la carta girada o tu pots mirar una i dir, a veure, aquesta em crida atenció, aquesta sí, aquesta no, o si inclús si tan sobre una, girar-la. Estic desenvolupant, explorant metodologies oraculares diferents. Mira, que és el de reenfocar un final. Reenfocar un final. És el que estem parlant. I això ho somio mentre estic aquí, reenfocar el final. És un somni que tinc mentre estic allí. Però, de fet, aquest somni va que jo, mentre estic allí, en aquells funerals, estic somiant que estic fent art-teràpia al servei de repetició comunitària de l'Hospital Santa Maria a Lleida. Estic somiant que estic fent un taller d'art-teràpia i que, bueno, havíem plantejat una sessió, jo havia plantejat una sessió, però no sortia perquè a una persona se li trencava una peça i amb una no sé què, i llavors dic, bueno, jo he de reenfocar al final, tenia una idea pensada, però ho he de reenfocar. M'agrada perquè és de l'obra, de la performance que vas fer al Pou de Gel, que... Tan freix te'n recordes. Sí, home, clar. Com ho fas allò? El reenfoca el final.
Uau. Que fort, doncs... I què fiques tu? Això que m'has explicat ara, al llibre, el número 14, què diu? És això? És el que tu m'has explicat ara. Sí, molt si bé. te'n recordes de la peça, Sí, jo sí, el sí. recito en directe, bueno, és aquella veu en off. Sí. El vols sentir? Sí, vinga. Vinga, sentim-lo. L'he sentit tantes vegades perquè vam editar el vídeo. És que aquell llibre m'ha sortit al revés i encara no el tinc pillat. Està enquadernat al revés. Es comença pel final, que també m'ha fet gràcia. Dic, ui, ja l'he liat. Dic, no, un error és un descobriment. Come on. Sisena nit, desena nit, 14a nit. Estic al poble de Nakar, 25 de juliol del 2021. Estàs amb un grup d'adults donant un taller d'art-teràpia, et queden 20 minuts, no heu fet el fang, ho voleu fer? Preguntes. Saps que no hi ha temps, però havies dit que ho faries. Llavors, a una persona del grup se li trenca una peça. Tardeu encara més a tenir-ho tot a punt. Queden 10 minuts. No pots fer tot allò planejat. Per què forçar-ho? Els processos orgànics d'una ànima grupal es despleguen i tu ets aquí per facilitar un bon final. Jo aquí fent reflexions de la feina i tal, però bueno, connectat amb la moguda, saps? No, a mi m'indica molt perquè a mi és una constant de la vida d'això de reenfocar al final, hòstia, quin dibuix, de reenfocar, sí, de tornar a reestructurar alguna cosa perquè no surt, no? Avui mateix ho hem viscut, no? Que hi havia d'arribar una hora, ha arribat una altra, no? I dius, bueno, això hem de reconstruir... Reenfocar-ho i fica-t'hi bé. Reenfocar al final. Sí, és flexibilitat, creativitat... I de fet... Això és que l'explicarem, no? Hi ha aquí un dibuix d'un senyor... No sé si es veurà, ara amb un format aquí digital, a veure si pot ser. Diu 68 nous plaers ocults. I sembla un senyor... Sí, perquè té barbeta, bueno, també pot ser una persona amb barba, que és llepant, un petó... Tu què veus? Jo és com si li fes allò, així, una cosa així, al peu, i hi ha mosques, que llavors porta les ungles pintades al peu i hi ha mosques o papallones, llavors, clar, si són papallones és més bonic, si són mosques ja... Clar, jo en plan, en sèrio que vols ensenyar aquestes coses? Perquè clar, somies qualsevol cosa rara i després fica't a compartir-ho. Però jo, vinga, pa'lante. I què diu el 68? Vinga. El 68, que no és el 69, però quasi. Ei, quasi. Diu, et menja, et xupa els dits dels peus, on hi volen petits insectes deliciosos. Nous plaers ocults. Què passa, no? A millor quan descobreixes que algú t'agrada i dius, hòstia, ara m'agrada això. És estar obert, també, Tu pots tornar a tancar... És una carta que invita, a cada persona que li surt, invita a obrir els ulls i dir què m'espera, o o què, o parlar d'aquestes coses. És superinteressant, tio, superinteressant. Jo encara no entenc tot el que hi ha aquí, però vaig anant amb la gent, saps, també? Que m'agafa un iuiu, però és molt Però això vol dir que llavors tots tenim un punt en comú? Clar. De les mateixes mandangues al cap? Com més íntim és la teva exploració, el que jo estic aprenent i que he après de mestres meus, més universal és. Com més l'artista fa un treball més íntim a la persona d'exploració, més et pots connectar amb el que és universal, perquè no estàs a la superfície. I al final som tots humans i estem fets tots de la mateixa pasta. I tenim tots una estructura d'arquetips que s'anomena, que s'ha estudiat al llarg de la història, que són estructures o aspectes de la persona que compartim tota la humanitat. Jo i el senyor que està allí a l'ètnia de Gara. I jo estic creant un llenguatge que va parlant d'aquestes coses, que és el meu llenguatge, però que en el fons podem parlar del mateix. Tu ho has entès, vull dir, no sé. Aquesta és la proposta per parlar de l'inconscient col·lectiu, que Jung, que és aquest deixeble de Freud, comença a posar sobre la taula i a explorar. Recomanaríem de vindre, però ja s'acaba això. No, que quan surti això ja haurà acabat segurament.
Però fem aquí la crida a que està passant tota l'escola de la Tàrrega per davant de l'exposició. No, però jo invito que em segueixin per l'Instagram perquè jo vaig explicant aquestes coses i de fet aprofito per publicitar el llibre. És la meva... Podeu tindre el llibre, podeu tindre el joc de cartes per si voleu ja treballar-ho a casa directament vosaltres sols, no? Sí. Autogestionat. Doncs us podeu fer les cartes, o sigui, venen les cartes, no? Sí, val 33 euros el joc de cartes i el llibre val 48. Cada llibre està treballat amb la portada de persona única, amb una dedicatòria, hi ha una mica de teixit a dintre. I com a artista em plantejo com arribar a la gent, com poder vendre la meva obra també, i en comptes de vendre un quadre he decidit ficar-los tots, que els pots fer servir de posar vasos, de regalar un missatge a algú, de no sé què, no? Canviar una mica el típic format de l'artista que ven un quadre i que te l'has de fer, no sé, una mica de reinvenció també. Però continuem fent la crida a exposicions, sales d'exposicions, museus, que estàs oberta... Ah, sí, a moure la peça. A moure... Ha tingut molt èxit, jo crec que sí. Que vindré a Lleida també. Perquè ara ens hem entrat una mica això, però tens dues peces, que no sé, tu tornaries a fer també aquella de la Cendres, paisatge de memòria? Vale, sí, no m'he explicat res d'això. No, és que clar, aquí fa un capítol 2. És que clar, això és el fruit de 7 anys de treball. Però fa com unes obres de teatre, per dir-ho d'alguna manera, perquè ho entengui el públic general, una performance que parla una del tema del dol, amb la guerra civil, dels desapareguts. Sí, hi ha dues peces aquí de performance, la dels somnis i l'altra que s'anomena La Cendres, paisatge de memòria, que és una peça que va estar 2 anys circulant, 2016-2018, que fruit del primer viatge a l'Àfrica i d'anar a aquests funerals i d'entendre que tot això que m'ha explicat, de l'acte simbòlic de reparació, doncs és un funeral. Jo torno d'aquest viatge i em fico a investigar la família, a veure si hi ha temes així una mica forts, pendents i tal, a veure el que hi ha. I em trobo un tema fort pendent que és el germà del meu avi desaparegut i que no se'n parla, que no se n'ha parlat i que no ha tingut funeral i que a més és un tabú i que a més no em passa només a la meva família, sinó a 5.000 famílies a Catalunya, a 115.000 desapareguts a tota Espanya, segon país del món amb més desapareguts, sense comptar el mar Mediterrani. Hola, què tal? Temazo. I llavors jo decideixo, com a artista, és la meva primera peça així com més en sèrio, que dic, vinga, què vull fer a la vida com a artista, de què vull parlar, i em va tocar la fibra i vaig crear aquesta peça en la que jo encarno un desaparegut o desapareguda, que em desenterro, explico la meva història, que no ha sigut explicada, que ha sigut silenciada, i m'enterro i em faig una festa a mi mateixa per enterrar-me. I aquesta és la peça. La tornaria a fer? No ho sé. Potser sí. I després està Ignota Pell, que és la que vam veure al Pau de Gel fa uns mesos, que també està bé. Vull dir que... Que està hirviendo aquí, l'arte està... Bueno, ara faràs un descans. Ara jo ja m'he inclòs com a artista, faràs un descans, no? Sí, una mica de pausa, que pari les aigües per poder veure clar. Reenfocar. I reenfocar el camí. El camí. Doncs molt bé. I és que, clar, podríem estar hores, molta estona parlant, però, bueno, una mica per fer una mica de presentació d'això i donar a conèixer al meu petit públic, a la petita comunitat. No, anem fent xarxa, amb el teu i amb el meu. Sí, anem fent, no? Xarxa, tu I cap allà, cap allí, i doncs això és Ignota Pell, parlar per parlar. Ens veiem aviat descobrint artistes... De la mà del Carles i la seva càmera i les seves preguntes. I jo agrair-te tot el suport, acompanyament, a la part també de vídeo que he estat aquí enregistrant a la performance i la seva sensibilitat perquè surtin bé les coses i la seva entrega. Moltes gràcies. Gràcies. De veritat. Doncs vinga, fins la pròxima. Me'n vaig a mirar, mirem cap allí perquè hi ha l'exposició, me'n vaig a mirar una mica més l'exposició, Vinga, adéu.